Pues aquí en el Jasmine, durant els 15 anys que el porto jo, el públic és un típic públic de que vol escoltar jazz. Després està el que vol veure un puesto, no? Però la gran majoria és d'escoltar aquest tipus de música. I d'actuacions, pues, bueno, el Pere, el mestre Pere, poder tenir l'oportunitat de tenir-lo allà cada dilluns, farà 89 anys, amic de TT, ha obert els jamboris, ha obert la jazzcava de Terrassa, o sigui, per mi és l'estrella del Jasmine. I mira que han passat músics molt, molt importants, com Santi Careta, Gabriel Amargant, Manel Fortià, Ignasi Terrassa, Ramon Fossati, Gorka Benítez, Julia Valle, músics molt guais, internacionals també alguns, però el Pere és guai. Doncs el balanç és molt positiu, super positiu. De fet, els números ho impliquen i ho canten, no? Que des de que vam començar ara, és un festival que no ha parat de créixer amb número de concerts i amb número d'assistents i està en el seu millor moment. Aquest any tenim a la venda 71.000 entrades, vull dir que és el rècord dels rècords de les entrades a la venda que hem tingut en aquests 30 anys. El repte és seguir creixent, seguir millorant. Sempre dic que si algú ens diferencia de la resta és que som un trampolí, volem seguir-ho sent. Volem que cada any els artistes que passen pel nostre festival fluctuïn per diferents escenaris i creixin, no? Hi ha molts exemples. El Carlos Sadness va començar el 2016 amb nosaltres fent un Apolo, l'any passat va fer un Bars i aquest any farà un Sant Jordi Club, o el Nil Moliner, que va començar fent el Bars Club, que és així, ha fet un Bars normal, que ja per ell saltar d'un lloc a l'altre era com uau. Me'n recordo que visitava, quan estava al club, visitava la sala i deia ai, ojalà un dia jo toqui aquí. Pues no només has tocat aquí, sinó que ja ha omplert un ratmetat i a la venda, i pràcticament amb entrades exaurides d'aquí poc, un Sant Jordi Club de cara al mes de novembre. Vull dir que aquest és el nostre objectiu, seguir creixent i seguir fent grans els artistes, que aquest és el nostre objectiu. No, és una, clar, és una sala petita, no?, que van crear els meus pares l'any 94, amb la intenció, doncs, des del primer dia, fer música en directe, programant any a any amb la mateixa il·lusió que del primer dia. El punt clau va ser el 98-99, que vam entrar al circuit de sales de la SIC, que ho organitzava la revista On The Rock. I clar, això d'aquí que va passar, no? Vam portar molts artistes de fora, no? Que potser per naltres eren inalcançables, no? Vull dir que no podíem, pel tema econòmic i així. I això d'aquí ens va donar molta veu al nivell de Catalunya, no? Perquè era una gira que feien a les quatre províncies, i això d'aquí ens va donar, doncs, molta, no? Clar, llavors el boca a orella es va expandir per tota Catalunya. Clar, llavors hi ha hagut d'altres concerts com Paco Ibáñez, José Antonio Labordeta, Manu Chao, no? La Trova Kung Fu, que clar, això són festivals, no? Que tu has d'imaginar, en una sala petita, doncs, és un bullici de gent i, bueno, espectacular. Vaja, no t'ho puc descriure d'una altra manera. Diria que sembla que l'auditori, amb aquesta celebració del 20è aniversari, obri una etapa, diguéssim, de maduresa, una nova etapa per al projecte, però en realitat, si ens mirem al context de ciutat en la que convivim en dues grans institucions musicals històriques, de fet centenàries, ens adonem de que som només uns novatos, som els millennials de les grans institucions musicals del país. El balanç et diria que és important perquè aquests 20 anys ens han permès consolidar un projecte que actualment arriba a més de mig milió de persones, produïm i programem més de 500 concerts a l'any i fem un èmfasi especial per arribar als més petits, al públic del demà, amb 250.000 nens en cada edició i amb 1.000 escoles arreu del país. Per tant, el projecte ha crescut, s'ha consolidat, ha incorporat, com sabeu, algunes de les institucions musicals més representatives de la ciutat, com el Museu de la Música, l'ESMUC, o la pròpia Orquestra Simfònica de Barcelona Nacional de Catalunya, per a la qual va ser creada aquesta sala, i a més hem incorporat la Banda Municipal de Barcelona. Per tant, diria que és un equipament ric, complex i plural.
Jo crec que el balanç que fem d'aquests 20 anys és tremendament positiu. De fet, quan es va reinaugurar fa 20 anys, es parlava del Liceu de Tots, volia ser un liceu que s'obrís a tothom, on l'òpera no només fos un gènere per uns quants. Això no és tan fàcil com podia semblar de bon inici, malgrat obrir torns populars, malgrat obrir funcions, diguéssim, amb les universitats, però sí que s'ha fet una tasca de socialització del Liceu que culmina en aquests 20 anys, que entenem que a més és una nova oportunitat per passar d'un Liceu de Tots per un Liceu per a tothom, que és un petit matís però que vol aprofundir encara més en la idea de que aquest temple de l'òpera en realitat és una casa de cultura on tothom és benvingut. Poc ho hauríem dit fa 15 anys que arribaríem fins aquí amb un projecte que no pretén el reconeixement del mercat capitalista i que principalment el que busca és el reconeixement dels músics, molt especialment dels músics que en són per necessitat creativa, que sí que pretenen que això sigui una professió, però que saben que sobretot el que fan, com nosaltres, és treballar amb cultura. És molt difícil parlar d'unes referències dels nostres discos com a les que més ens han omplert. Però, clar, jo, totes les que em coneixeu, haver pogut publicar un disc de Fermín Muguruza doncs, ha estat especial. Però el mateix reconeixement que hem rebut per part del Fermín l'hem rebut quan artistes com Amparo Sánchez, com Marina, o com Canteca de Macau han decidit publicar amb Casbah. Òbviament, sense oblidar tots els que surten des del començament de la casa, des dels primers, que van ser la Kinky Beat, dels quals vam publicar tota la seva trajectòria, a grups que han, entre cometes, començat més o menys amb nosaltres i que després han decidit fer altres camins, com la Pegatina, per exemple. Fer un balanç de 15 anys és una mica complicat, però jo crec que el Mans és com una mena de miracle, perquè vam agafar un programa que era de sardanes i el vam reconvertir en un espai d'arrel obert a tots els públics. I això en un principi costava una mica d'entendre, però nosaltres ho teníem molt clar i la veritat és que el resultat jo crec que és el que havia de ser, no? Una mica servei públic explicant la cultura que fa la gent. Amb el Mans el que fem és explicar molt, o intentem ser un reflex del que passa socialment dintre de la teranyina del que és l'àmbit de la cultura popular i tradicional, sobretot l'associacionisme, i sobretot donar molt de peu també a la part de la música d'arrel tradicional, perquè està vivint un dels millors moments, tant com a intèrprets, com a idees, com a creadors, com a edició discogràfiques, etc etc. Com que la cultura popular viu un molt bon moment, perquè hi ha molta gent que la practica, com que la música d'arrel viu un molt bon moment, nosaltres creiem que el Mans té molta feina a l'hora d'anar explicant coses i per tant té molt de futur perquè camina agafat de la mà de tot aquest moment que es viu. Doncs la veritat és que estem molt contents de celebrar aquesta fita dels 15 anys. En realitat, d'aquí pocs dies en farem 16, quasi, i molt contents de poder-nos dedicar a allò que ens agrada, a la gestió cultural, tant en el que és la producció tècnica, comunicació, programació artística, que és el que hem portat fent des d'aquesta collada d'anys, des d'una petita població, en aquest cas a Banyoles, i amb l'objectiu de ser d'àmbit territorial a nivell de Catalunya. Som una empresa petita, sempre diem que som d'autoocupació, intentem treballar les coses de manera artesanal i això també ho volem que quedi explícit en els nostres projectes. Però, sens dubte, doncs, el Festival Afònic, el Festival de la Veu de Banyoles o el Cantut són dos projectes doncs, ben singulars i que ens donen, bueno, expliquen molt bé la manera de fer de la nostra empresa. A l'Apsus sempre hem mirat de que el paraigües englobi moltíssimes disciplines i que el territori sigui ampli. Una de les nostres principals obsessions ha sigut el suport a l'escena local i al territori, però sí que amb la mirada molt posada fora. No? Grups com Telefon Tel Aviv, Pomaus on Mars, Hans Joachim Rodelius, gent que s'us ancien i gent que han significat molt per la música i per la cultura internacional, les hem doncs, mesclat amb el valor aquí, amb el talent local.
El gran repte de la sala Laud i d'una mica la programació que Lapsus hi confecciona és, de nou, donar molt de suport a l'escena local, però també retornar a la concepció de clubs i de vida nocturna dels 90, una mica el punt de comunitari, el punt més reduccionista, sales petites, una mica desenvolupar un discurs més enllà de potser les sales més grans i funcionar amb noms que no siguin tan cridaners a primera instància, però que busquin més una línia argumental, no? Llavors, Laud va en aquesta línia. En aquests 10 anys hem editat uns 18-19 discos, hem col·laborat amb coedicions de diversos vinils, entre ells de grups com Mishima, de Blood Quartet, Seaward, sobretot hem editat els discos de Za, que és els que hem dedicat potser més esforç. I bé, va néixer com una plataforma per editar els nostres propis discos i per fer-ho a la manera que nosaltres volíem fer-ho. I està sent molt, molt divertit i la idea és continuar. Doncs després d'aquests 10 anys hem anat aprenent molt com fer les coses, com les volem fer sobretot i com ens sentim a gust fent-les. I per tant, la idea és seguir editant discos de gent que ens agrada, seguir teixint comunitat, seguir muntant coses com ara l'últim concert benèfic que vam fer per Open Arms a l'Apolo, que va ser una gran festa, és a dir que més enllà de treure discos també ens agrada doncs, muntar saraus amb gent amb qui ens sentim a gust.